És el tema que més ens preocupa a tots els espanyols, tant per la grandària del problema, per la dimensió del problema, com per en els sectors en els que està afectant d'una manera més gran. Ahir a Madrid jo estava en una sessió que organitzava ESADE i estava en una jornada amb emprenedors, i jo comentava abans amb les persones que m'acompanyaven a la taula i amb els organitzadors de la jornada que amb tota la sessió no es va sentir parlar de la paraula crisi. Parlaven d'oportunitats i del futur que veien dins dels seus projectes. També parlaven, és veritat, que veien oportunitats sempre i quan pensessin d'una manera global. És aquest sentit d'ajudar a que la gent no s'enfonsi, no es desesperi, sinó que amb l'acompanyament personal i també donant-li facilitats creditícies puguin reconstruir la seva vida, que en aquests moments és difícil. El març del 2012 l'hem tancat amb 851.964 persones demandants d'ocupació, és a dir, un 5,37% més que el mateix trimestre del 2011. Les persones aturades han de conèixer el seu nivell d'ocupabilitat i, per tant, a partir d'aquest coneixement han de poder dissenyar estratègicament el seu desenvolupament professional. El 52% de les persones no tenen clar, no és que no tinguin clar, han de reorientar de manera clara i contundent la seva trajectòria professional. El que hauríem de procurar és que aquestes persones rebin tots aquells serveis que els permetin fer una recerca activa de feina, potenciar en la mesura del possible les seves competències, ser capaços d'abordar i adaptar-se de manera mal·leable als processos de selecció a les empreses, no amb un currículum quiet, estàndard, fred, sinó mal·leable en funció d'allà on jo em postulo i, sobretot, agregar oferta. Però la reforma laboral no farà ni més barat l'acomiadament ni farà més fàcil la flexibilitat interna si prèviament les empreses no han fet dues coses: innovar en organització del treball i innovar en gestió de persones. La mayor tasa de paro la tuvimos en el año 95, es decir, hubo una tasa de paro de desempleo mayor que la que hemos tenido, la que tenemos ahora. Esto evidentemente está subiendo más. Lo que sí que es importante en todo caso ver es que esto crece de una forma muy brutal, y esto ya lo estamos viviendo cada día. A Terrassa som uns 200.000 habitants, i d'aquests 200.000 habitants en aquests moments hi ha 20 cap a 21.000 aturats. És una barbaritat de gent, no sobre la població activa, sinó sobre el total de la població. Uns 21.000 aturats creixent, és a dir, el ritme de creació de desocupació va en augment. Dels 5.200.000 aturats, 2.200.000 no reben cap ajut. I dels altres 3 milions restants, que tenen un subsidi d'atur, el 43% cobren 426 euros al mes. Aquí la resposta hauria de ser una persecució implacable del frau fiscal i no la condemnació de molts impostos que s'han deixat de pagar. Tot plegat contribueix al descrèdit dels polítics, la política, les institucions i la desmoralització de la societat. 110 crisis hi ha hagut. Totes han acabat amb una crisi bancària. Aquí tenim 2 aeroports que estan parats. Vam caure en el disbarat, a partir de l'AVE de Sevilla, de fer l'AVE, que possiblement, segons alguns estudis, més de la meitat del dèficit públic espanyol no el tindríem. Aquí estem canviant d'objectius cada 2 dies. Tan aviat volem ser una Smart City, com volem ser això, com volem ser la ciutat més guapa, com volem ser Las Vegas, com volem ser... I la gent, clar, aquí no es va enlloc amb això. La sostenibilitat del model actual de benestar europeu sols serà possible si augmenta l'ocupabilitat. Hi ha 3 temes que treballa, o 3 vectors importants. A nivell d'empleo, parla d'augmentar l'activitat de la dona en el mercat laboral. En el tema de l'educació, hi ha un repte important, que és reduir l'abandonament escolar, i a nivell de la pobresa hi ha un repte europeu, que és reduir l'impacte de l'exclusió social i la pobresa mitjançant polítiques d'inclusió.